Polígons inscrits en una circumferència. Comencem pel triangle. Dibuixarem primer una circumferència i un diàmetre. I amb la mateixa obertura que hem fet la circumferència, per tant, amb la mida del radi, farem dues marques punxant el compàs en els diàmetres. Farem una marca dalt, una baix, una dalt i una baix. I d'aquesta manera aconseguirem 6 marques. 1, 2, 3, 4 i les dels diàmetres. Ara només ens cal unir aquestes marques intercaladament, saltant-nos una. Ja tenim el triangle equilàter inscrit. El quadrat. Per inscriure un quadrat en una circumferència és molt senzill. Dibuixem la circumferència, un diàmetre perpendicular. Ja puc unir aquests 4 punts per dibuixar el quadrat. El pentàgon. El pentàgon és un xic més laboriós. Començarem dibuixant la circumferència, 2 diàmetres perpendiculars. Punxarem el compàs en aquest punt 1. Farem un semicercle que ens marcarà 2 punts. Unirem aquests 2 punts amb una recta. Punxarem el compàs en el punt 4 i anant aquí a dalt farem un arc de circumferència. I la distància que hi ha entre aquest punt del diàmetre vertical fins a aquest punt del diàmetre horitzontal és un costat del pentàgon. Si punxem aquí i obrim fins aquí baix, dibuixem l'arc, ja tinc la mesura d'un costat. Dibuixem l'arc cap a l'altre, punxem aquí, dibuixem, punxem aquí, dibuixem i unim els 5 punts. L'hexàgon. L'hexàgon és molt fàcil de fer. Comencem dibuixant un diàmetre i fem el mateix que hem fet abans amb el triangle. Dibuixem les marques i ara només ens cal unir les marques contínuament. I ja tenim l'hexàgon dibuixat. L'octògon. Començarem dibuixant una circumferència, 2 diàmetres perpendiculars i dibuixarem les mediatrius d'aquests angles rectes. Un cop dibuixades les mediatrius, només cal unir aquests 8 punts. I tindrem l'octògon dibuixat. El dodecàgon. Començarem dibuixant la circumferència i 2 diàmetres, farem una semicircumferència i aquesta distància que ens ve marcada serà la mesura d'un costat. L'agafo amb el compàs i faig les seves 12 marques i les uneixo i tindré un dodecàgon dibuixat. Recordem que dodecàgon són 12 costats, 12 angles. I estrelles. Com dibuixar estrelles? Doncs per dibuixar una estrella primer he de dibuixar un pentàgon i en comptes d'unir les marques una darrere l'altra, me'n salto. Si me'n salto una, aconsegueixo l'estrella de 5 puntes. En el cas de l'hexàgon, obtindré una estrella de 6 puntes. En el cas de l'octògon, obtindré una estrella de 8 puntes. I en el cas del dodecàgon, una estrella de 12 puntes.